Convoquem aquesta vaga general per a exigir la retirada d'aquesta reforma laboral lesiva que facilita l'acomiadament i empitjora les condicions de treball, per a defendre la negociació col·lectiva com a marc de protecció de les condicions de treball davant dels intents d'atribuir a les empreses la capacitat d'incomplir unilateralment els acords assolits, per una política que reduïsca el dèficit públic incrementant els ingressos i no sols mitjançant la reducció de la despesa, per reclamar una nova política fiscal que reforci l'estructura d'ingressos de l'Estat, recuperant impostos suprimits i apostant per una major recaptació basada en la progressiva fiscalitat, al mateix temps que es combat amb determinació el frau fiscal que llosa la nostra economia, per defendre el sistema públic de pensions com a eix central del nostre sistema de protecció social i que la seva adequació es produïsca exclusivament amb acord polític i social.